Un home apareix a l'aeroport internacional de Tòquio Haneda a la dècada dels 50. Anava molt ben vestit i tenia aparença europea. Els oficials reclamen la seva documentació i ell col·labora amb tota normalitat. És quan es fixen en el lloc de naixement que les coses comencen a trontollar-se. Aquest país no existeix. Els policies, sospitant de la procedència dels documents, l'aparten de la cua i el porten a una saleta d'interrogació. Allà un d'ells treu un mapa mundi del calaix de l'escriptori. Quan se li demana la ubicació del seu país de naixement, l'home descriu Tauret com un país entre França i Espanya. Un dels agents pregunta si es refereix a Andorra. No, Andorra? Si jo sóc de Tauret. Porta monedes i bitllets autèntics de diferents països d'Europa. El seu passaport està repetidament segellat dels diferents viatges que ha fet, incloent el Japó, i sembla completament real. L'home, que assegura que la seva llengua materna és el francès tot i saber japonès, diu ser un empresari que té una reunió a Tòquio. Després de dubtar durant hores, acaben traslladant-lo a una habitació d'un hotel proper a l'aeroport, a la planta més alta i amb vigilància a la porta. L'empresa per la que assegura treballar mai han escoltat el seu nom. L'hotel on havia reservat per quedar-se a Tòquio mai han escoltat el seu nom. Quan els policies tornen a l'habitació, ja no hi havia ningú. Els que s'encarregaven de vigilar la porta asseguraven al 100% que l'home no havia sortit en cap moment de l'habitació, o sigui que l'única sortida sembla ser la finestra. Però estem a la planta superior i la finestra estava tancada per dintre. Mai s'ha tornat a saber res d'ell. Sembla el relat d'un llibre, Res més lluny de la realitat. John Zegrus, que és el veritable nom de l'home misteriós, no és un home misteriós. Va ser un defraudador i falsificador que va estafar a Mig Orient. Per començar, ens ubiquem als anys 50, al Japó. No hi havia internet, o sigui que es facilitava la distorsió d'històries. Però confiem en que la història té un mínim de veritat. Comencem pel principi. No hi ha cap registre oficial d'aquest incident, cap informe policial, cap entrada als diaris japonesos de l'època, ni cap prova documental que confirmi l'existència d'un passaport de Tauret. Tot el que sabem ve de reproduccions vagues en llibres de misteri i pàgines d'internet, moltes escrites dècades després. A més, el relat està plegat de detalls que no són de fiar. L'home portava monedes de diversos països, com si algú anés pel món amb totes les divises possibles. La policia se l'emporta a un hotel. Per què? Si normalment els detinguts solen o anar a comissaria o a passar a l'aeroport la nit. I, òbviament, que passi al Japó augmenta la capacitat de perdre's la història en el llenguatge. Si investigues una mica, t'adonaràs que diverses fonts assenyalen que era estatunidenc, altres que era natiu del Japó i d'altres que era inclús africà. De totes maneres, està clar que la història és fictícia. Saps aquesta típica situació en què estàs convençut que has deixat les claus en un lloc i després resulta que no? El primer que penses no és, ostres, potser me les he deixat en un altre lloc, sinó que o algú te les ha mogut, o algú te les ha pres, o és que t'estan vacilant. I això passa perquè el nostre cervell prefereix una explicació que encaixi amb la nostra perspectiva prèvia o amb la nostra manera de veure les coses. Ens costa admetre que ens hem confós o que no ho recordem bé. És més fàcil pensar en un error extern, en alguna cosa fora del nostre control o en una conspiració. I això literalment és el que passa amb la història de Tauret i amb totes les altres teories conspiranoiques. Ens volem agafar a la versió més emocionant i més estranya perquè ens dona la sensació de misteri i control. Però és que la realitat sovint és menys glamurosa, més confusa i més humana. Silent Hill 2 és un videojoc de terror psicològic on controles a Jim Sunderland, un home que arriba al poble abandonat de Silent Hill després de rebre una carta de la seva esposa Mary, que ja feia anys que era morta. L'objectiu està clar, trobar la Mary i entendre què està passant. Però a mesura que avances et vas adonant que el que sembla una recerca és en realitat un viatge molt més profund i personal. Silent Hill no és un joc d'exploració i de monstres, sinó que és una representació de la ment i els traumes dels protagonistes. Okay, Angela. It's okay.
calm down. Don't order me around! I'm not. It's okay. It's over. Angela, please. You don't have to lie. Go ahead. Say it. Or you could just force me. Like he always did. Tot el que vas veient són simbologies dels sentiments de culpa, dolor i negació que arrosseguen. Els monstres, els espais i fins i tot la història que anem construint són manifestacions de la seva pròpia ment. No són reals en el món físic, sinó una construcció interna per processar el seu trauma. Angela. I don't know who you think I am, but I don't want to hurt you. I just want to get my Mary back. You're Mary. Your own little Mary. At least she was. For a while. What? Admit it. You didn't want her around anymore. No. You probably found someone else. No! I need to find my mama. Així el joc parla de com la nostra percepció de la realitat pot estar totalment filtrada pels nostres sentiments més profuns i pels conflictes interns. Ens recorda que el que veiem, sentim i creiem pot ser una pel·lícula que la nostra ment projecta per protegir-nos o per castigar-nos. Tot això em porta a pensar en com de vegades la nostra ment juga amb la realitat. Com amb l'exemple del tauret, no? Que molts prefereixen creure la versió de ciència ficció, malgrat la falta de proves. O la sensació amb les claus, on la nostra primera reacció és culpar els factors externs abans que reconèixer que potser ens hem equivocat nosaltres mateixos o que ens hem confós. Silent Hill 2 ho plasma molt bé. No és el que veiem ni el que creiem que està passant, sinó la manera com la nostra ment ho interpreta, no? Filtrant-ho amb emocions i traumes. Al final, la realitat és sempre una mescla entre allò que passa i allò que la nostra percepció ens fa veure. Per això, potser és bo mantenir una mica l'escepticisme i preguntar-nos: què és cert? Al cap i a la fi, la línia entre realitat i percepció és molt més fina del que pensem. Cadascú de nosaltres viu dins d'una història que la seva ment escriu, edita i projecta segons els seus sentiments i experiències. I això ens fa preguntar fins a quin punt podem confiar en allò que creiem saber. Potser ens fa por acceptar que ens equivoquem, que el nostre record no és fidel, que les nostres claus no van desaparèixer o que ella mai va ser real. Potser preferim viure en un món on Tauret existeix. Un món on no som nosaltres els que vam fallar, sinó que la realitat es va trencar. Perquè és que si res és cert, tot és possible. I si tot és possible, com sabem quan despertem?